Mira, Amadeu, Sí. continuant a Sant Boi, però d'una altra manera. Jo des de ja fa temps que vinc aquí a Sant Boi, he vingut aquí moltes vegades a actuar, vinc cada divendres aquí a la ràdio. Te ven sovint. Sí. I la veritat és que per mi Sant Boi s'ha convertit quasi com la meva segona casa. Això anava a dir-te. Pues la qüestió és que jo voldria compartir amb tota la gent, amb la gent aquí del poble, i especialment amb qui no coneix el poble, no, també, voldria compartir aquells 3 jocs que per mi són especials d'aquí, de Sant Boi. Vale? Molt bé. Aleshores, el primer lloc, com no podia ser d'una altra manera, el primer lloc és Ràdio Sant Boi. Clar, Ràdio Sant Boi. Els estudis d'aquí. Jo vinc aquí, tan a gust estic, tan bé se'n tracta. Sí. Que se'n tracta massa bé, jo crec, fins i tot, eh? Home, tampoc és això, jo crec que t'ho mereixes. T'ho mereixes. Bueno, doncs aquest seria el primer. Després, en segon lloc, el Sant Boi Experience del... Sí, allà... Sí, però t'explico per què. O sigui, es diu Sant Boi Experience. Experience. I jo recomano per tots aquells que vinguin a Sant Boi, però que no vulguin conèixer Sant Boi. Ells poden dir, he anat a Sant Boi, he conegut el Sant Boi Experience. I quin és el problema del Sant Boi Experience? Que es podria dir Toledo Experience, Cuenca Experience, Cuenca... Un altre lloc d'interès, segons tu. D'interès per no conèixer Sant Boi. Val. Per dir, he anat a Sant Boi, però no el conec. Però no cal... Val, què més? Va, un tercer lloc. I el tercer lloc... no vull desmereixer els 2 primers. No. Però per mi el lloc més meravellós, que ja crec que tu ja passes per on vaig, més meravellós i fantàstic per mi és el pàrquing de l'estació dels ferrocarrils de catalans d'aquí de... El pàrquing de l'estació de la part de darrere. El pàrquing de la part de darrere, el pàrquing, un pàrquing ampli, molt versàtil, perquè a vegades no es pot aparcar per deixar coses... O sigui, per tu és emblemàtic. Emblemàtic, és realment emblemàtic. Et dic una cosa, i a més és gratis. També. No sé si és més emblemàtic per gratis o emblemàtic perquè és un pàrquing gratis. Té una mica d'aquest tema. Sí, jo t'he de dir una cosa, espero que no us passi com que l'Ajuntament no vulgui ampliar allà el cementiri municipal de Sant Boi, com ens ha passat a nosaltres a Gavà, perquè com vulgui, allà hi ha molt espai. I calla que no penséssim en places adjacents. Compte, en places adjacents. Aquí sí que tindrem un problema. Et dic una cosa, Amadeu. Si jo no puc venir a Sant Boi i no puc aparcar al pàrquing dels ferrocarrils, no torno a Sant Boi, Hosti, ara... Sí, aquí soc molt radical, Ja, no. Que no te'l toquin. Al pàrquing, sisplau, que no me'l toquin. Que no te'l toquin. Que no me'l toquin. Bueno, val.